Jordi Calaf, català independent. Moltes gràcies. Encantat, encantat, encantat. Bueno, ja tenim la independència aquí i, escolta, el primer que ha arribat, el primer que s'ha notat, les balances fiscals. Hòstia, això ha fet història, això? Això ha fet història. Vull dir, ha sigut ser independents i, escolta, riarades i riarades de calés que han arribat. I, hòstia, això ha sigut tremendo, això. Vull dir, una riarada de calés, que tu vas pel carrer i, hòstia, hasta foten nos i tot tants quartos. No, que ja està bé, tenir tants calés, però, home, vull dir, potser s'han passat i tot, aquestes balances anaven molt descompensades, Però, bueno, escolta, al final és calé, no? Però, home, hòstia, l'altre dia anava pel carrer i jo veig un xicot allò que un diu que et fot la mà a la butxaca i treu un bitllet, no sé si de 100 euros. Home, i el fot a terra. I li dic, home, xicot, que t'ha caigut el bitllet. Diu, no, que això és de les balances. Dic, hòstia, vale. Dic, no, és que hi ha molt de calé. Hi ha molt de calé, home, hi ha molt de calé. Hi ha massa calé. Massa calé, què en fotem tant calé? Massa calé, home. Hòstia, tota la vida allò parlant de les balances. Les balances fiscals, hòstia, ara tenim massa quartos, tu. S'haguessin pogut quedar uns quants, també. Hòstia, enviar-ho tot cap aquí, a riarades, hòstia. Oh, però a mi el que més em preocupa és de què parlarem, ara? Clar, vull dir que abans anaves a dormir i, hòstia, posaves el 324 i parlant de les balances fiscals, vull dir que nosaltres els dèiem, hòstia, que ens en deuen 10, i ells, oh, però si ja en teniu 20. Home, era divertit, vull dir, anaves a dormir, parlaves, no? Hòstia, o a la feina deies, és que les balances, tots parlàvem de les balances, tots sabíem el que era. Les balances fiscals, tota la vida, a casa n'hem parlat tota la vida de les balances fiscals. I ara, independència, ja s'ha acabat això, tots els quartos cap aquí, home, massa calé, home, no pot ser. Hòstia, això sí, per això, això no ha vingut sol, no ha vingut sol, no. Mentre ens feien la cadena, es veu que el Mascollell, sí, el Masco, per los amigos, el tio va dir, jo això ho desencallo, home, perquè es veu que això de les balances, ells ja ens ho volien donar des de Madrid. Mare de Déu, no els han volgut mai tants calés, no els han volgut mai ells. Pas que ho tenien encallat, això estava encallat per allà a Madrid, no se sap ben bé on, i hòstia, no ho veus tu, la gent de Madrid passava i ves allà 10.000 millones, no t'hi fixes, 10.000 millones. Va, jo què sé, tu, els veus cada dia i al final t'hi acostumes, no d'allò. No, ja ens els volien donar ja, però mira, estaven encallats i no sabien on eren. Oi, tu, això es veu que el Masco es va dir, avui que fotem la independència, jo els vaig a buscar, tu. Sí, es veu que es va fotre, un xubasquero d'aquests de color groc, amb un sombrero d'aquests. Encara que siguem independents, xubasquero, no fotem. Vull dir, xubasquero. El tio es va fotre un xubasquero aquests de color groc, n'hi ha uns que diuen que semblava el Capitán Pescanova, tu. Bueno, jo no vull dir res, però sí, el tio, al matí, això, amb el cel com estava, tapat, diluviant, plovent, el tio, grumete Pescanova, enfila cap a Madrid. Sí, escolta, allà per la pluja la gent preocupada, però Masco, ¿dónde vas? I va sortir una veu d'ultratumba que deia, Masco, ¿dónde vas? I ell, ha desembusar la cañería, tu, que queremos las balanzas. Hòstia, sí, no, i el tio anava ben armat, i bueno, com el grumete Pescanova, doncs cap allà, no? Li diuen grumete perquè el Capitán Pescanova es veu que és el Mas, i si li dius Capitán amb el Masco, es veu que això al Mas no li agrada gaire, Grumete Pescanova, no? Però sí, es veu que el Mascollell va arribar allà, hòstia, ell venia ja embalat, clar, venia des de Catalunya, Vull dir, clar, i tot amb el traje groc, vull dir que la gent s'apartava, el deixaven passar, que vengo a desembussar, i clar, el tio va trobar l'embús, me cago en Déu, va agafar el primer que va trobar, es veu que ho va fotre allà, va fotre una palanca, mare de Déu, no vulguis veure-ho, Hòstia, diuen que el Mascollell va fotre la palanca, va apretar, i quan tot allò va rebentar, el Mascollell va saltar pels aires. Hòstia, diu que fotia història veure allò, Clar, el Mascollell tampoc no es va poder apartar molt ràpid, no? I això sí, volant el Mascollell pels aires, la riallada dels calés que passava. Bueno, una cosa bàrbara, sí, de fet el Mascollell no se'n sap res encara, no ho sap, no, se sap que està bé, però se la van portar la riallada de calés, potser està passeig de Gràcia, s'ha voltat sota els bitllets de 500 i de 200, i escolta, i bueno, clar, però què fotrem? Ja ho hem de treure tot això, ja ho traurem, però clar, són tants calés, mare de Déu, vull dir que, bueno, doncs, la independència ens ha portat això, no? Vull dir, molt de calé, vull dir, és així, llavors, dius, independència què tal? Hòstia, doncs molt bé, vull dir, ha anat bé, la independència ha anat bé, perquè ens han tret els de sobre les balances, i hòstia,
Doncs això ha anat bé, vull dir, he fet goig, ha anat molt bé, ja tenim els quartos, no? Vull dir que aquest primer tema ja el tenim superat, vull dir, ja ho tenim això. Ara, a partir d'aquí, doncs, el segon, ja tirar endavant, no? Però el tema caler, de moment sembla que ho tenim superat, per tant, endavant. I bueno, no res més, avui era parlar de les balances, no? Bàsicament és això. Jordi Calaf, català independent, encantat, moltes gràcies. I doncs fins a la propera, que és bàsicament demà, i continuarem xerrant doncs, d'un altre tema que ens està portant la fantàstica independència, no? Moltes gràcies, Jordi Calaf, català independent, moltes gràcies, encantat, moltes gràcies, català independent, vull dir, Jordi Calaf, sí. Català independent, sí, moltes gràcies. Encantat, sí. Jordi Calaf, català independent. Gràcies.